Hola, què tal? A 14 de maig que estem avui. 10 mesos que avui fa el PP. Felicitats al PP i enhorabona a la família. Informació de servei. Continuem amb els matins mig ennuvolats i possibles ruixats a la tarda. Sembla que ja veiem la llum del sol permanent, però haurem d'esperar una mica, eh? Vinga, anem a les notícies. La llista continuista encapçalada per Vicky Marrugat va ser escollida ahir com a guanyadora de les eleccions a Creu Roja Andorrana, amb el suport del 63,5% dels electors. 317 vots va aconseguir la candidatura guanyadora per 182 de la de l'Alexis Estupinyan. Molts fronts oberts haurà de fer front Marrugat, que tindrà una feinada per tornar a l'entitat a la normalitat. Més coses. El Consell General dona llum verda a la reforma del Codi de Duana, amb la digitalització com a eix central. El text simplifica els procediments, amplia els drets dels operadors econòmics i adapta la normativa andorrana als estàndards europeus. Una reforma que ja s'havia d'haver fet fa anys, però, com sempre, anem tard. I acabem parlant de política, perquè el president del PS i conseller general, Pere Baró, ha culpabilitzat directament el cap de govern, Xavier Espot, la ministra d'Economia, Conxita Marsol, i la ministra d'Afers Socials, Trini Marín, de provocar la trencadissa social que s'està començant a viure al país. Però ha comentat que té preocupació per la deriva que s'està agafant aquest país i la trencadissa, com dèiem, social que això pot provocar. Va, ho deixem aquí. Demà ens tornem a posar més i millor, si voleu, clar. Adeu.